Ens trobem a la sala Cursal, un dels punts de vacunació territorials del Camp de Tarragona. En aquests moments la nostra prioritat i el que és més important és poder tenir tota la població vacunada. Des del minut zero ens vam posar a disposició tant del Departament de Salut com de l'àrea bàsica de salut de Valls amb tot el que nosaltres poguéssim fer. Per tant, hem posat a disposició a la sala Cursal. En menys d'una setmana hem posat en marxa aquest punt de vacunació que està previst que com a mínim es puguin posar 1.000 vacunes diàries. Podíem arribar fins a les 3.000, per tant és un espai ampli que com més vacunes arribin, més podem ampliar el que és el servei de vacunació i podem arribar a més gent. Per tant, nosaltres, com hem dit sempre, a disposició del Departament de Salut i amb la voluntat de que ben aviat tota la ciutadania de Valls, comarca i de tot el país, diria jo, que pugui estar vacunats contra aquesta pandèmia que estem patint. En primer lloc, agrair a l'Ajuntament les facilitats que ens ha ficat per poder trobar aquests espais, aquests punts de vacunació intermitjos que busquem al llarg de la demarcació. En aquest cas, aquí aquesta sala ens permet una accessibilitat molt fàcil, tant per la gent de la ciutat de Valls com la de la gent dels voltants, i per aquest motiu nosaltres això ho considerem el que en diem un punt B o un punt intermig, que el que ens ha de permetre és facilitar l'accés a la població, especialment de l'Alt Camp i la Conca. Aquesta sala el que ens permet és aquesta adaptació molt ràpida i molt fàcil per aquesta capacitat que té, aquesta disponibilitat, en el sentit de que conforme arribin vacunes puguem adaptar-nos de la millor manera possible i ficant el nombre màxim de vacunes possible perquè quan més aviat vacunem a la població, més aviat podrem anar guanyant aquesta batalla contra la Covid.